Enviafip és una aplicació que permet signar documents electrònics administratius fora de l'àmbit de la gestió d'un procediment administratiu. Permet a l'usuari signar documents ell mateix des del propi Enviafip i també permet enviar un o diversos documents perquè siguin signats per altres persones, tant usuaris interns del govern com persones externes. Enviafip facilita la gestió de peticions de signatura i la descàrrega dels documents firmats. A més, està integrat a l'arxiu electrònic del govern, per tal de garantir l'arxivat i correcta conservació dels documents signats electrònicament al llarg del temps. No és necessari tenir coneixements tècnics avançats per utilitzar Enviafip, ja que l'aplicació ha estat dissenyada per ser intuïtiva i fàcil d'utilitzar per tots els usuaris. A Enviafip existeixen diferents tipus d'enviaments de firma depenent de qui és el destinatari o destinataris que han de firmar el document. Poden trobar autofirma, firma personalitzada, els meus fluxos de firma i enviar a firmar al director o al secretari general. Autofirma és una opció on el mateix usuari que fa l'enviament de firma és el que firma el document des de la mateixa aplicació d'Enviafip. Aquesta opció només permet signar un document alhora i és l'opció indicada en situacions on no es requereix la participació d'altres persones en el procés de signatura. La firma al director general o secretari general és una opció que permet enviar a signar un o diversos documents al director general de la unitat orgànica on està escrit l'usuari que està emprant Enviafip o bé el secretari general de la conselleria on està ubicada la unitat orgànica on està escrit l'usuari. Firma personalitzada permet enviar a signar un o diversos documents segons un flux de signatura que l'usuari defineix. Un flux de signatura permet establir un o diversos signants per un document, definint un ordre de firmes. Aquesta opció és ideal per a processos de signatura més complexos o per enviar a signar un document a persones que no són càrrecs com directors o secretaris generals. En cas de necessitar la signatura d'usuaris externs que no pertanyen a l'entorn intern de l'administració de govern, a través de firma personalitzada es permet enviar un document a un usuari extern. Per enviar a signar un document a un usuari extern es necessita conèixer abans el seu nom, el seu número d'identificació fiscal o NIF i el seu correu electrònic. També tenim l'opció de fer firmes a partir de fluxos de firma ja predefinits. Aquesta opció permet tenir emmagatzemats els fluxos de firmes més habituals que utilitza un usuari. Això agilitza el procés d'enviament de peticions de signatura quan sempre envien els mateixos signants i assegura la consistència en els fluxos de signatura. L'aplicació Enviafip ofereix una interfície d'usuari senzilla i intuïtiva per a la gestió de les peticions de firma. A la part superior de la pantalla hi ha un menú amb accés a algunes de les funcionalitats principals de l'aplicació. Hi trobam el botó d'enviar a signar un document. Aquest botó us permetrà iniciar el procés d'enviament d'una nova petició de firma. Al fer clic sobre aquest botó s'obrirà un desplegable amb els diferents tipus de peticions disponibles. Podeu seleccionar el tipus de petició desitjat des d'aquest desplegable. Després tenim el botó de fax o ajuda de l'aplicació. Aquest botó us portarà a l'ajuda en línia de l'aplicació. Conté vídeos explicatius que permeten a l'usuari visualitzar d'una forma senzilla com s'utilitza cada una de les parts de l'aplicació. Finalment, a la barra superior tenim el desplegable de configuració. Aquest desplegable us ofereix diverses opcions de configuració de l'aplicació. Podeu editar les dades de l'usuari
o sortir l'aplicació des que és desplegable. Ja a la part central de la pantalla es troba el llistat de peticions de firma. Aquí trobareu un resum de les peticions de firma existents. Podreu veure l'estat general de les peticions i realitzar accions relacionades amb elles. Si fem clic al botó d'acció, si una petició ja està signada, podrem o bé descarregar-nos el document o bé enviar-lo per correu electrònic a una altra persona. En el cas que una petició encara estigui pendent de ser signada, el que podrem fer serà consultar l'estat de la petició i poder veure de quina o de quines persones està pendent de ser signat aquell document.